nom és Antoni Aguilella i Palací i soc professor titular de la Universitat de València, professor titular de Botànica. Estic ubicat així com a investigador. En realitat portem molts anys, uns 40 anys, treballant al Botànic. Els primers 30 vaig estar bàsicament de conservador, de vicedirector i finalment de director. La meva investigació ha estat centrada sobretot en els aspectes fitogeogràfics i ecològics de la flora i la vegetació valenciana. Hem treballat, per exemple, en aspectes filogeogràfics d'algunes espècies mediterrànies, com ara el romaní, el llentiscle. Són espècies importants en el Mediterrani, ens donen una informació molt valuosa sobre la història i evolució de la flora en la conca del Mediterrani. L'haver treballat sobre la vegetació ribera te dona una perspectiva especial sobre aquest tipus d'ecosistemes. El nostre territori ha seguit la pauta general a Europa, no? La destrucció dels boscos de ribera ha estat generalitzada. Per què? Perquè, entre altres coses, és al voltant dels rius on se troben les terres més fèrtils. Això ha suposat una pressió molt intensa i ha fet que en un 80% almenys la vegetació, el bosc de ribera ha desaparegut. Una de les conseqüències més evidents del canvi climàtic sobre la flora i la vegetació és precisament el canvi en les àrees de distribució, és a dir, en la fitogeografia de la flora i de la vegetació. Les àrees canvien, s'augmenten o se redueixen en funció dels canvis que se donen a nivell climàtic. Un dels llocs on més s'ha estudiat i és més evident és en els cims de les altes muntanyes. Per exemple, també en l'expansió de les espècies exòtiques invasores, que moltes se poden i de fet s'estan veient afavorides per aquests canvis climàtics. L'haver estat director del Jardí Botànic, a banda de ser un gran orgull per a mi, ha estat la culminació de tot un procés de desenvolupament al llarg del temps de la idea del Jardí Botànic i donar impuls a algunes àrees com la cultura i la divulgació dins del context del jardí, que crec que són aspectes fonamentals. És que jo no entenc un jardí botànic sense investigació, ni jo ni la major part de les persones que treballen en els jardins botànics. Els jardins botànics van començar a tindre la seva preeminència en el món acadèmic en el moment que les universitats se van combinar amb els horts de simples i d'ahir va néixer un tipus d'institució que en principi era docent, perquè era un poc l'extensió de la docència de la universitat, però que amb el temps es va convertir en centres d'investigacions. És difícil, és molt difícil decidir quin és el meu espai preferit. És com dir-li a un pare quin fill és el teu preferit, però la muntanyeta és un espai que sempre m'ha seduït especialment. Una de les coses més satisfactòries en el treball com a botànic és el contacte amb la naturalesa. A més de fer aquest contacte amb la naturalesa, aquesta contemplació, fer-la més profitosa després amb l'estudi, amb el treball, amb la investigació, i poder treure el màxim profit d'aquest contacte amb la naturalesa.